Espera. Hola amics, avui us vull parlar d'un estri que a mi m'ha anat molt bé per dur al cata. Amb els cates tenim el problema, o jo havia tingut sobretot el problema, que és que com que l'has de portar d'aquesta manera, quan estàs tot un matí voltant, doncs al final t'acaba fent mal l'esquena. Portar el cat així implica que vulguis o no has d'anar compensant el pes, vas amb l'esquena una mica torta i al final al llarg del matí, d'hores de portar el cat així, doncs t'acaba fent mal l'esquena. Té un altre problema, i és que quan vas caminant d'aquesta manera veus un ocell que passa ràpid volant i el vols mirar amb prismàtics. Com el mires? Així, amb el cat que se't mou, que et desequilibra i és difícil mantenir els prismàtics en bona posició per veure l'ocell que està volant ràpid. A mi em va solucionar aquest problema, el problema d'esquena i el de mirar amb els prismàtics, aquest estri que veieu aquí. És un arnès en el qual hi fixem el trípode amb el cat allà muntat a sobre i un cop fixat el que ens permet és amb aquestes dues cintes doncs, penjar-nos a l'esquena com si portéssim una motxilla. D'aquesta manera el pes del cat i el trípode es reparteix entre els dos ombros de forma equilibrada, és com si portéssim una motxilla qualsevol, i evitem els dos problemes que us deia abans, de mal d'esquena i de poder fer servir els prismàtics lliurement amb les dues mans. Per mi això està en la diferència entre poder sortir amb el cat sempre o només portar-lo com feia abans, en situacions que havia d'anar a un aguait, on estaria estona allà amb el cat posat, sense haver de caminar molt perquè realment era una molèstia. Ara el porto quan vaig a qualsevol zona, fins i tot al parc al cantó de casa m'emporto el cata perquè en més d'una ocasió necessites aquesta magnificació extra que et dona un cata respecte als prismàtics. A part d'aquests avantatges que us deia, aquest arnès porta aquí unes bosses on hi ha una en forma com per posar una ampolla o una llauna per posar-hi begudes, una bosseta petita per posar-hi la cartera o coses d'aquest tamany similar i després una bossa més gran on hi cap la guia, bloc de notes, etc. Haig de dir que aquí queda una mica limitat. Estaria bé que hi hagués una mica més d'espai, però clar, lògicament per encabir-ho tot doncs, costa una mica, suposo, pels que ho van dissenyar. En el meu cas, jo el que m'he fet és tonejar-lo una mica, aquí no ho veieu, però hi he afegit, normalment quan vaig al camp, una altra bossa que la lligo d'una manera especial aquí per portar-hi més estris, potser perquè a mi m'agrada anar una mica massa carregat al camp. Però bé, com us deia, per mi això ha estat la solució per portar el cat a tot arreu. Hi ha diferents models, a diferents fabricants, el que tinc jo va perfectament, però suposo que els altres fabricants també deuen complir perfectament aquesta funció.